Som-hi! Som-hi, doncs, és hora de passar a l'acció. Com expliquem històries? Doncs mireu, vosaltres, mestres, tal i com expliquem qualsevol altra cosa, posant-hi passió, posant-hi empatia. Primer, hem dit que havíem de triar històries que ens agradessin. Llavors és el moment de treballar-les, de preparar-les, de llegir-nos-les. Sabem de què van, saber quin vocabulari hi ha escrit, saber quines expressions entendran i no entendran. Un cop tenim tot això dins, les hem fet nostres, ens han agradat, les sabem o llegir o explicar, llavors és moment de fer servir el cos. Per fer servir el cos hem de tindre present el nostre rostre, les nostres mans i la nostra actitud corporal. Anem a pams, anem a l'expressió no verbal, la comunicació no verbal. Tal i com nosaltres tenim el cos, és com transmetem les històries. Estem drets o estem asseguts? Si jo vull estar ben propera, potser m'asseuré per explicar una història de misteri, acostaré el cos endavant. Les mans tenen un paper molt important, però no és imprescindible moure-les. Les mans acompanyen, no poden ser les protagonistes. Si jo començo a gesticular, potser l'atenció dels nostres infants se n'anirà cap a les nostres mans i no cap a les paraules que vull transmetre. Ara bé, si al davant tinc un públic que està cansat, que està dispers, que necessita continus canvis d'atenció, serà un element molt bo fer servir les meves mans. Això sí, les puc tenir quietes amb un gest tranquil, però quan veig que el fulanito, la Pepita, s'està despistant, ombro el meu gest. Agafo l'acció, les moc per englobar, per posar èmfasi, allò que vull dir. I després les torno a recollir. On les tindré? Si tinc les mans ben avall, la meva atenció queda repartida, l'atenció. M'interessa tindre-les a prop del rostre, a prop de la boca. Al principi us sentireu una mica estranys parlant amb les mans aquí dalt, però ja veureu com l'atenció la capteu molt més de pressa que si les teniu ben lluny. La cara, les expressions, atrapen, però atrapen si estan acompanyades de la mirada. Així doncs, la nostra mirada és el pont, la connexió, la que genera l'empatia. Buscar sempre la mirada dels infants per explicar-los les històries. Això sí, no quedar-nos fixats només en una o en dues, les que estan més atentes, perquè els altres es dissiparan. Què ens passa si en tenim algú que està despistat? Busquem-li la mirada, interpel·lem-la amb la nostra mirada perquè així pugui entrar dintre de la història. Interpel·lem-lo amb el gest, preguntant, verbalitzant. Bé, així veiem com el nostre cos és important i forma part d'aquesta comunicació no verbal que vosaltres com a mestres feu servir en el dia a dia. Ara seguirem amb la comunicació verbal. Exercicis pràctics per millorar la nostra comunicació verbal. Fer respiracions. Respiracions agafant aire pel nas, traient-lo per la boca a poc, notant que se'ns infla la panxa com un globus. Abans de començar a explicar qualsevol història, 3 respiracions. Mentre fem aquestes 3 respiracions serà el moment de mirar la nostra audiència, de captar la seva atenció. Alhora, podem fer-los fer les 3 respiracions amb nosaltres, inventant-nos un joc. Jo, quan vaig explicar contes, m'acompanyo d'un acordió. Doncs jugo a que s'infla i es desinfla l'acordió igual que ens inflem i ens desinflem nosaltres. Fent aquest joc, aconsegueixo captar la seva atenció, aconsegueixo que relaxin fent les respiracions. No podem explicar històries si estem neguitoses, si tenim molts nervis, si volem anar de pressa. No,
Ja ho veieu, que això requereix un ritme lent. Ens porta a altres èpoques en què l'atenció es captava amb les paraules. Però els infants que tenim al davant van en un altre ritme i cal baixar-nos revolucions. Així doncs, començar fent unes respiracions és el que moltes vegades acabem passant, allò de ulls, orelles, boca. Doncs en lloc de fer-ho amb les mans, us proposo que ho feu respirant, de forma orgànica, agafant aire per al nas i traient-lo per la boca. Ho podem integrar a la nostra història de l'aula, a la nostra història de classe. Els protagonistes que tenim, els personatges que tenim protagonistes que ens serveixen d'eix per totes les vivències que fem servir. Ja sigui el vent, ja sigui un esquirol, ja sigui qui sigui, aquestes 3 respiracions. Un cop fetes aquestes respiracions, ja podem començar, sobretot al principi, vocalitzant moltíssim. Al principi caldrà que captem l'atenció. Si comencem a bombardejar amb paraules, llegint un conte o explicant un conte de manera molt ràpida, pot ser que alguns infants es desconnectin perquè no estaven atents, perquè s'han perdut, perquè comencem introduint-los a la història que explicarem. A poc, parlant d'una manera molt pausada i vocalitzant molt. Després, a mesura que augmentem la història, podrem anar augmentant el ritme. I és que és important no sempre explicar la història amb el mateix patró rítmic, si no és que volem provocar que s'adormin o que s'alterin, sinó anar barrejant els ritmes. Amb el ritme, si anem alternant el ritme segons allò que anem explicant, jugarem a posar emoció, a posar misteri. Fixeu-vos que tot això és possible. Si hem fet el primer pas de tots, ben fet. Triar una història que ens agradi, que ens emocioni i que tinguem ganes de posar-nos-hi dins i transmetre-la. Ens serà molt fàcil fer servir recursos visuals a nosaltres. Per exemple, recursos cinematogràfics. Imagineu-vos la història. Si teniu la història imaginada dins del cap, la podreu explicar amb tota mena de detalls. I és que, per posar-nos a explicar una història, primer cal que ens l'haguem preparat. Veieu que vaig endavant i vaig endarrere, però és que molts cops cal estar explicant la història per ser conscients de la importància d'haver-la preparat. Si no ens hem preparat la història, no podrem fer les descripcions tal i com voldríem. Podem tindre-la en paper i la podem llegir tal qual, però aquells detalls, aquelles descripcions que ens ajuden a després connectar les següents pàgines o si la diem a connectar els següents capítols de la història que expliquem, només els podem tenir al cap si l'hem preparada. Com la preparem? Una manera molt ràpida, fàcil. 1. La llegim. 2. La diem davant d'un mirall o la llegim davant d'un mirall i en veu alta. I 3. Ens gravem. Aquest pas 3 us el deixo com a opcional. Si no, 3, la tornem a dir i la tornem a gravar o la tornem a llegir, perdó. Per què? Doncs perquè al dir-la, la fixem. La primera vegada no ens surt igual que quan ja n'en portem 3. Doncs no esperem a fer-la a classe. Segurament quan us prepareu les classes, si heu de passar per diverses aules, us passa, oi? Que el primer cop surt d'una manera i el tercer. Doncs al final és com si us preparéssiu al bolo. Veureu com ho gaudireu molt més. Si no ho podeu fer, si no teniu el temps, si no teniu l'espai, si heu d'anar directament a explicar la història, no us martiritzeu pas per això, no passa res. Però tingueu present que cal anticipar-se. Si la llegim, val la pena llegir les frases per dins del cap i després en veu alta. Practiqueu aquest exercici. Us em semblarà que aneu a un ritme molt lent, però no passa res, perquè mentre vosaltres esteu llegint al cap la frase que després llegireu en veu alta, mentrestant
els alumnes ja estan pensant en allò que els acabeu de llegir. Els doneu un temps d'acció-reacció. Veureu com les vostres narracions són molt més pausades, són molt més calmades i l'atenció es va ajustant. Si en lloc de llegir-la la dieu, la verbalitzeu, escolteu-vos. Aquesta tècnica és superimportant. Escolteu-vos. I si la llegiu també, escolteu-vos. Està molt mal vista a la nostra societat això d'escoltar-nos. Aquesta persona s'escolta molt, però no. Quan narrem, quan expliquem, quan llegim en veu alta, ens hem d'escoltar. Perquè escoltant-nos anirem més a poc i a més anirem ajustant allò que fem. Déu-n'hi-do! Uau! Us deixo pair això que us acabo de dir i amb una nova píndola seguim. Ja està? Ja heu processat tot això que us he explicat? Semblen coses senzilles i potser us esperàveu tècniques de vocalització o respiracions profundes, quelcom diferent. No, el mateix que feu quan esteu fent classe. La dicció, la mateixa, clara, entenedora, pausada. Però, per sobre de tot, cal mirar quin és el nostre estat d'ànima, com estem, posar-nos a un ritme relaxat i de transmissió i empoderar-nos, estimar-nos. Ens ha d'agradar allò que estem fent. Hem d'estar segurs, confiats de que el nostre missatge arribarà, de que aquella història agradarà. I per saber que agradarà, primer ens ha d'agradar a nosaltres. Així doncs, el millor per fer és practicar. Practicarem ara. En el fòrum us proposo que practiquem, que cadascú es prepari una història. No cal que sigui molt llarga, 3, 4 minuts, n'hi ha prou i de sobres. Que es prepari un conte. Fent això, primer, trieu un que us agradi. 2, el llegiu una vegada i decidiu si el voleu llegir o explicar de memòria. 3, ho prepareu mirant-vos al mirall. El llegiu una altra vegada en veu alta mirant-vos al mirall. 2, 3 vegades les que calguin. Per mi el millor són 3 vegades en veu alta. I un cop hagueu llegit 3 vegades en veu alta, us graveu i observeu què passa. Tenim presents tots aquests paràmetres. Si fem servir un àlbum il·lustrat, com l'introduïm a la història. Si som nosaltres el vehicle, com movem els braços sense passar-nos, com mirem a l'audiència. Si us graveu, recordeu que heu de mirar la càmera. I ho comentarem en un cercle de confiança, que és el fòrum, a veure què ens ha agradat dels nostres companys. Què creiem que es pot millorar sempre amb una actitud positiva que acaroni, que acompanyi. I si teniu qualsevol dubte, me'l feu arribar, esclar. Som-hi? És hora de posar-nos a actuar.